ha guanyat l'opció que jo particularment, o que sí, que jo que defensava, que era l'opció del sí, de signar, de ratificar aquest acord i poder fer arribar les persones que estan tenint problemes judicials a causa de l'1 d'octubre, poder-los, diguem-ho, alliberar-los, treure'ls la pressió judicial a la que estan patint, aquesta per un costat, i per un altre costat perquè la participació en general, no tenim dades de la comarca, però la participació en general ha estat molt bona, un 67% de tota la militància. En campanya electoral es diuen moltes coses que després quan es repassen les hemeroteques fan posar vermell a més d'un del que les diu, no? Però això són les campanyes electorals.